Vaig començar a escriure Les llavors del silenci, ara fa més de 4 anys, arran d'una visita al Museu Guggenheim de Venècia i de la impressió que em van causar un quadre de René Magritte, L'imperi de la llum, i una frase del poeta persa Muhammad Rumi. La frase diu: si bé la forma desapareix, la seva arrel és eterna. Les llavors del silenci té elements característics de la novel·la històrica. Està ambientada en bona part en una època anterior a la nostra, en l'escenari violent i traumàtic de la Guerra Civil espanyola. I alguns dels fets que descric o dels personatges que retrato són reals i els he tractat de documentar exhaustivament fent servir les eines i la metodologia pròpies de la meva professió d'historiador. Però Les llavors del silenci, a més d'una novel·la històrica, és també un viatge enrere en el temps dels protagonistes, un viatge de coneixement interior, un procés de descobriment de la pròpia identitat amagada en els replecs més ocults de la consciència. Diuen que els morts s'enduen els secrets de la tomba, però no és del tot cert. A vegades els vells secrets troben la manera de tornar, de mantenir-se vius en l'inconscient i de fer-se evidents en el moment més inesperat. De tot això parla Les llavors del silenci. Espero que els agradi.